Hola, molt bona vesprada. Si estem un dia més amb tots vostès i ja saludem des de les instal·lacions de l'hotel RH Bairén, així a la platja de Gandia, en primeríssima línia de platja. Així la veritat és que tenim una vista espectacular, perquè ja sabem que la platja nord de Gandia és un dels punts turístics més triats per visitants i turistes que volen vindre a la platja de Gandia a passar les seves vacances, a prendre el bany, a prendre el sol, però clar, per a que totes aquestes persones que venen, totes les persones que anem, que estem ací i anem a les platges de la nostra costa, d'ací de la comarca de Safor, hi ha gent que té que treballar. I es comencen a veure ja en la imatge persones que estan identificades pel seu uniforme. Ja saben, anem a parlar de la Creu Roja, perquè són moltes les persones professionals que treballen de valent perquè nosaltres, el que acaba de dir, puguem prendre el bany, prendre el sol, de forma segura i tranquil·lament. Anem a parlar, ací tenim Toni Martí, que és el president de la Creu Roja de Gandia, Gemma Terrades, que és la cap de platges del sud de la comarca de Safor, i Iván Calado, cap de platja de Gandia. Anem a parlar de veure com s'organitzen el treball per a la nostra seguretat durant l'estiu. Doncs bé, entrem ja en matèria i estem així a la platja de Gandia, en un hotel turístic, l'hotel RH Bairén, i anem a parlar de platges, de turisme i de seguretat. Dels professionals, com ens comentava fa uns moments, que treballen. Creu Roja és una entitat que la veritat és que ens aporta tranquil·litat a totes aquelles persones que durant l'estiu, l'estiu pròpiament dit, però també des de, en Gandia exactament des del 15 de març, està oberta la campanya de Creu Roja. I volem saber-ho tot, com es planteja aquest estiu, com es treballa any rere any, i ho fem a les persones que us comentava, Toni Martí, president de Creu Roja Gandia. Toni, molt bona vesprada, 15 de març, bona vesprada. Ja va arrencar la campanya. Això sí, ja està en marxa, veritat? Efectivament, quan es comencen les falles, planten, i sí, nosaltres també plantem més palos en la platja, i a partir d'aixòs moments comença a obrir servei de vigilància en la platja nord de Gandia. Gemma Terrades, com a cap de platges del sud, ahir sí que retrasa un poc, no? L'inici de la campanya és el 15... 15 de juny, 15 de setembre, tots els anys, per el bagatge de gent que té. Entonces, el conveni de les platges és quan més o menys va acabar el col·le, més o menys quan comença el col·le, 15 de juny, 15 de setembre. Ah, ahir estem parlant, quan diem platges del sud de la Safor, estem parlant de Daimús, Guardamar, Berreguard i Miramar. I Miramar. Les quatre. Ja de dir-ho, ja alcances, no? Quanta faena, no? Bueno, tot és organització, coordinació i no perdre el temps. Va, efectivament. Iván, comentàvem, Iván Calado, cap de la platja de Gandia. Bueno, així també hi ha diverses platges, hem de dir. Està la platja nord, la de Venècia, Rafalcait i la de la Huir. Estem parlant d'una zona tranquil·la o el turista visitant dona molta faena? Estem parlant d'una zona de molta actuació i tranquil·la poquet. N'hi ha una afluència de gent molt gran així en la platja, molt de turisme. Jo crec que la nostra platja és la base del turisme de la ciutat i n'hi ha molta afluència de gent. Fins al 15 d'octubre, si s'obri el 15 de març, fins al 15 d'octubre. Estem parlant de professionals, perquè moltes vegades, quan parlem de Creu Roja, jo al principi crec, també comentàvem, voluntaris, no, tota la gent que està tenint el servei de platja, deixem-ho ben clar, comentem, són professionals, no?, que han passat un període de formació. Sí, han passat una formació en primers auxilis i en socorrisme aquàtic, han passat unes pràctiques, unes proves per a poder realitzar este servei, i a partir d'aquí és quan es contraten per a que siguin de vigilants en la platja. Perquè després sí que n'hi ha durant tot el curs, tot l'any, es fan cursos de socorrisme per a aquella gent que vol anar formant-se per a ser voluntaris o acabar treballant ja de forma professional. Es fan cursos, no?, al llarg de tot l'any, comenteu-me. Sí, correcte. Durant tot l'any tenim formació continuada i en l'assemblea de Creu Roja, on poden acudir a demanar informació, i durant tot l'any es fan cursos de primers auxilis i socorrisme aquàtic i també d'un altres classes, però parlant de platja, especialment eixos. Després, arrel d'ahir, el que fem són unes proves de selecció i ja poden contratar-los per a platges i per a piscines. Aquest curs serveix per a les dues coses. N'hi ha alguna limitació d'edat o una mínima? No, una mínima sí, 18 anys per a treballar en platja, en la legalitat. Tu pots treure't el títol de socorrista aquàtic a partir de 16 anys i de 16 a 18 treballar en piscines, però a la platja només majors d'edat. Tens que tindre els 18 anys complits. En el cas de la platja de Gandia, comenteu-me, parlem d'aquests professionals, del personal. Quantes persones formen el servei de platges en el cas de Gandia?
En el cas de Gandia, bueno, el número és el general. El número general venen a ser unes 150-160 persones que n'hi han treballant en la platja, però en totes les platges en concret, que portem des de Creu Roja, des de Gandia. Són que estan allà. Entre ells, professionals estem contenint, doncs, entre socorristes aquàtics, els patrons socorristes de les embarcacions, els tesos, els tècnics en emergències, que són els que van a les ambulàncies, infermers, metges, el personal que està fent el bany adaptat i els socorristes que estan en la posta. Mm. En el cas de Gandia, comparat amb les platges del sud que portes tu, Gemma, com a responsable, es manté el mateix horari, n'hi ha diferències el servei, l'atenció? N'hi ha diferències de servei en l'horari. Nosaltres acabem a les 7 i Gandia acaba a les 8 de la vesprada, és per convenis. Sí. Entonces, és diferent també el perfil de gent que va, les meves platges és un perfil més familiar, així és un poc més perfil més de joventut, més de tal. En les meves platges només n'hi ha xiringuitos en la platja d'Aimús, en les altres platges no n'hi ha xiringuitos a peu de platja, entonces cada platja té el seu perfil i té el seu perfil de gent que va. Que no vol dir que no vaja, perquè el problema que tinc, per exemple, en Daimús és que n'hi ha una zona de pàrquing molt gran, que la gent de Gandia Platja vol aparcar a peu de platja i se'n venen allí. I així, com està tan ocupada la platja, n'hi ha molt de turisme i està també plena, llavors ens repartim tot. Però en horari nosaltres acabem a les 7 i Gandia acaba a les 8, quan és temporada alta. Sí. Ells van progressivament. Comencen ara acabant a les 6, conforme va allargant el dia acabem més a les 7 i van augmentant també de gent. El tema de Setmana Santa, ja per parlar un poc de la plantilla que estem fent referència, Setmana Santa ja s'ha incorporat un reforç, no? Correcte, sí. Com diu Gemma, en Gandia anem progressivament incrementant la plantilla, diguem, de socorristes. En Setmana Santa es va incrementar en 3 puestos més, que sumaren un total de 8 socorristes més per a tota la platja, així a cobrir més zona de... en el que és la platja de Gandia. Després, ara en maig, el que tenim són, reforcem també els caps de setmana i progressivament en juny ampliem plantilla fins arribar a juliol, que ja és quan estem a lo màxim, diguem, a la màxima plantilla possible. Clar, juliol i agost són els 2 mesos que es manté tota la plantilla al complet. Correcte. Juliol i agost és el que tenim al complet de plantilla. No sé, parlant un poc, perquè són uns quants anys, no?, és que porteu ja vosaltres treballant en aquest àmbit de la seguretat. Jo ja porto des del 18 i ja són uns quants, ja. Però estem parlant de tu com a president, president serà responsable per a bé i per a mal, de tot el que passa, de tots els recursos que hi ha. Estem parlant d'una Creu Roja, la de Gandia, que dona servei a les platges del sud de la comarca, fins a, en aquest cas, fins a Miramar. Estem parlant d'una Creu Roja exemple, referent? Generalment sí, estem parlant d'una Creu Roja molt potent, en compte que l'any passat mateix van tindre el premi de socorrisme i primers auxilis en la platja a nivell de bandera blava, a nivell de tota Espanya. És gent normalment molt, molt preparada, que està, ha fet els cursos, s'ha format, i després les instruccions que es donen des de l'institució, els propis companys i la veterania que van agarrant el temps, i després també fent cursos a nivell estatal per a jefes de playa, com han estat ells últimament en Xiclana, que on ensenyen tècniques noves, maneres noves de fer salvament, de fer rescates i tot. O sigui que estem contínuament innovant en les últimes tecnologies, en les últimes maneres de poder atendre la gent tant en terra com després també, o sigui, tant en l'aigua que diga, com després també en terra en les ambulàncies. Jo, clar, quan parlem de Creu Roja, de la vostra professionalitat, hem de fer referència a aquest element que ha sigut la salvació o l'esperança per a molta gent que té una mobilitat reduïda, aquesta cadira amfibi. La veritat és que hi ha molta demanda en les platges del sud i en Gandia sobre... Moltíssima, moltíssima demanda. Més de la que la gent es pensa. Nosaltres en Daimús tenim quasi els dies de bandera verda 20 banys al dia, i només obris del matí i de 10 i mitja a 2 i mitja, imagina't 20 banys al dia és... Durant aquest tram. Durant aquest tram. Entonces, és una demanda molt forta. Berreguard també portem el bany adaptat i Miramar. Gandia té 3 puestos també de bany adaptat on fan també una quantitat molt gran, elevada, de bany adaptat. Nosaltres en Gandia el que tenim són 3 punts de bany adaptat repartits per tota la platja i es fa una quantitat de banys molt, molt àmplia. En total, l'any passat, els mesos de juliol i agost, fem diàriament uns 40 i pico banys al dia. I després també vam ficar el servici de transport. A domicili. Correcte. Creu Roja el que fa és que ha ficat un vehicle
y pasa per la casa de o quedar en un punt y entonces repleguen a esa persona y la porten hacia la platja o en el punt de Banyaptat, que normalmente es el de la zona de President, que es el final de la platja. Pero en totes les platges, en el Moratros també, siga Berguar, Miramar, Daimús, toda aquella persona que vulga gastar Banyaptat de Creu Roja, siga en la platja que siga, ha de crear un número de teléfono, fer una referència i s'organitzem per a replegar la gent i fer bany per a que tot el món tingui aquesta capacitat en totes les nostres platges. Jo suposo que personalment serà molt gratificant, no, veure, perquè haureu viscut situacions de tot. Deu ser per a la persona, suposo que hi haurà, en algun cas no sé si s'ha donat per primera vegada o des de fa molts anys que no anaven a la platja, compartir aquest moment... N'hi ha de tot, n'hi ha la primera volta que vaig anar a la platja i la que portes 20 anys en ells i no tornen aquest any. Entonces, estan les dues parts, perquè quan ja portes tant de temps i ja t'es cuides i ja al final es fa família perquè discapacitats tenen una capacitat entre ells, de cada un va de Daimús a Daimús, de Miramar a Miramar, fan familiaritat. Inclús en les persones que es fan el bany adaptat tenen unes qualitats de, en aquestes persones, una amabilitat, unes característiques que és molt més afable i familiar. Tant per lo nou i la novetat i per l'emocionant que és el primer any, com per quan dius, ostres, fa 20 anys que estava en aquesta persona i guai no ha tornat perquè ha faltat. I no el dones compte i t'afecta també a tu, perquè arribes a tindre un contacte molt directe amb ells, perquè s'ajudes a tot, no només al bany adaptant. A vegades que es fa falta, no puc pujar així i s'ajudes a tot. Muletes o pujar-los dalt, inclús ara els acompanyem, inclús dalt, o sigui, és de veres, tens un major efecte sobre aquestes persones perquè tens més contacte. No és com un usuari de bany, sinó que estos tens més efecte en ells. És el que diu Gemma, porten 20 anys venint i agarres un efecte. És un col·lectiu molt especial. N'hi ha molta gent que ens ha contat, quan vam començar en el transport adaptat amb la gent de Cide de Gandia, que feien... Quan va ser? Quan va arrencar? L'any passat vam començar en aquest transport a replegar la gent de casa. Hi havia gent que feia 20 anys que no havia vingut a la platja, perquè no tenia manera de com poder-se trasladar, de com poder vindre, ni havia pres el bany. I estaven totalment emocionats de poder veure que podien prendre un rato el sol, que podien prendre el bany, perquè el servei es tracta d'anar a aquestes persones a replegar-se al seu domicili. Són persones que no tenen mitjos per a poder-ho fer, portar-lo a replegar-lo al seu domicili, igual no tenen ascensor en casa, anem a caire elèctrica que tenim per baixar-lo, portar-lo a l'autobús i entregar-lo al lloc. I després també tenim molta gent de l'interior que ens crida per a preguntar si estan els punts de bany adaptat, a quin horari tenen i tot el més, per a utilitzar com a destí turístic les platges de la Safor. Seguir sense criteri per a triar. Perquè necessiten aquest punt on l'acompanyant d'ells, el familiar este, pugui prendre el bany. I després són persones molt agraïdes, però ens ho demostren, i moltes vegades inclús ens envien retalls de premsa dels seus pobles on ha estat, on ens han donat l'agraïment públicament en aquests moments per haver pogut vindre a la playa de Gandia o a la playa de Daimús, Berrobart, en fi, totes aquestes que tenim els punts de bany adaptat i poder passar un dia en la platja o diversos dies en la platja tranquil·lament com pot fer qualsevol altra zona. I no sé, quan es van començar a obrir els punts de bany adaptat tant en Gandia com les platges de Daimús fins a Miramar? Ja fa uns quants anys que... No ho recordo exactament, sé que fa molts... Jo el puc dir... Jo des que estic sempre. 13 anys. 13 anys. Sí. 13, no, 14, 15, perquè jo vaig començar el cap de platja en Daimús i ja n'hi havia ballant a bany adaptat. Sí. I ja fa 15 anys quasi, sinó que per ahir. O sigui que ja fa anys que n'hi ha el bany adaptat, però ja amb nosaltres... Jo, per exemple, en Daimús, o en Berguar, o en Miramar, és sempre la mateixa gent, perquè quan no tenen mobilitat, quan demanen ajuda, tu eres el primer que va. Llavors, si tenen qualsevol barrera arquitectònica, que ara ja no n'hi ha, però fa 15 anys sí que n'hi havia moltes. Llavors, tot això també eres tu l'encarregat de traslladar-ho a l'Ajuntament i dir, mira, fem una baixa així, fem un tal, i llavors ajudes a ells. No és només el banyar-los, és que també és ajudar-los a tot allò que necessiten per a la seva vivència normal. Sí, és que a banda d'això també es presten caires de rodes, la gent que ve de viatge, que ve de fora o que no en té, també es deixen caires de rodes, es poden deixar muletes o andadors o el que sigui, no sol és el portar-los al... al lloc, i és una cosa que també us hem d'agrair, perquè tota aquesta iniciativa també partix no de Creu Roja soles, sinó també de l'Ajuntament, inclús de la Generalitat, que és la que està apoyant, que és el que s'ha encarregat de preparar passarel·les més amples per a poder baixar, les zones d'aparcament, que tenim reservades blaves davant de cada lloc, aquestes ombres
especials que posen per, a ells, que sols tenen de manera gratuïta, com el posto per a canviar-se la roba, per a dutxar-se, banys especials també, o sigui, no és sols de col·legi, sinó també gràcies a tota la infraestructura que està posant l'Ajuntament per a que això es pugui fer. Fent un balanç per la vostra experiència, ja que porteu molts anys treballant en aquesta zona, parlem d'un major nombre de banderes blaves al cap de l'estiu. Noteu que els últims anys augmenta el nombre de dies en bandera roja. Clar, parlem molt del canvi climàtic, que ens porta l'oratge que està boig. Jo no sé si això, en l'estat de la mar, s'ha notat algun canvi? Jo, l'únic que, lo que sí que vas notant és la temperatura de l'aigua, sí que és de veres que ha pujat un poquet, no sé si Gemma també, que nosaltres fem uns informes diaris i on fiquem la temperatura de l'aigua i totes les incidències que tenim a la platja. Sí que he notat jo que la temperatura igual ha pujat potser un grau, dos graus, com a molt de l'aigua. Però respecte a tot el que més, tot continua igual. N'hi ha dies de bandera roja, de bandera verda i de bandera groga. Això depèn també molt de l'estat del mar, de les tormentes i de tot. Sí. Això no ha canviat molt. En el canvi climàtic això no és que afecte. Sí que ha afectat a la temperatura de l'aigua, és el que ha notat jo. Sí que ha augmentat la temperatura de la mar, això sí que ho hem notat. Però respecte a l'altre, jo he estat treballant així de socorrista i van veure un estiu on tot juliol i tot agost va ser bandera verda. Bandera verda tots els dos mesos. Els dos mesos. I els 15 primers de setembre, 15 banderes roges. I això va ser un any que van dir, bueno, ara tots són novatos perquè ningú ha fet res. I cada any canvia, però no pots prevenir-ho i és diàriament. Nosaltres fem dies de semàforo de verde, maria, roja, roja, amarilla, perquè tens que fer la bandera de l'estat de la mar. Entonces, tenim que estar pendent de tots els canvis, de lo que prevé en 1000 programes informàtics que tenim, perquè eres tu la que fica la bandera. Quan fiquem una roja és en totes les conseqüències, i quan fiquem una groga és en totes les conseqüències. I aquí no ho entén, d'això tens alguna experiència que d'altra. Sí, però bueno, si no ho entén, per això estan els equips de la policia i la Guàrdia Civil, que jo tinc la grandíssima sort de treballar en un equip i que facin cas, i enguany li va aixir cara Ara que ho has dit, demà per fer referència que esteu en contacte en Guàrdia Civil, policia, en casos de necessitat. És que per a nosaltres treballar en platja, nosaltres li diem, fiquem una bandera, però per exemple el capità marítim és el que té la capacitat de manar de l'aigua de la mar. Guàrdia Civil és el que mana de costes, el que dona l'ordenança municipal. Jo tinc 4 ordenances municipals, cada una d'un poble, i me les he de saber totes perquè en este poble és una cosa, ell té la de Gandia. Entonces, cada grup municipal mana d'unes coses i has de saber qui mana de què, quina llei fa i qui ho posa. Entonces, nosaltres hem d'estar més posats que ningú perquè tots venen sabent més que ningú. Tens que estar en 4 ulls i damunt per complicar-ho, doncs demà posar-te uns quantes responsabilitats perquè vagis marxant una miqueta en el treball. Tu portes 4 balles de cartes, però has de jugar bé. Una cosa, parlant de colors de bandera, jo vull insistir un poc en aquesta qüestió. Jo sempre que tinc l'oportunitat de parlar amb vosaltres, i en Ivan, en la Ràdio Gandia 100, el mitjà de comunicació que forma part d'aquest grup mediàtic, parlem en estiu sempre, en l'Oiporo i Gandia, del color de la bandera, fem aquesta connexió, i moltes vegades comenteu que potser està la platja supertranquil·la, n'hi ha un color de bandera, no sé si roja, però groga, no s'entén, però és que així hi ha molta corrent per baix, no? Que això és el perill. Correcte. Este és el Mediterrani, sobretot aquesta zona, és una zona de mar de corrent. No és com potser les platges del nord, que es mouen per les marees, que puja la marea, que baixa, això no, això són corrents. I és el perillós, igual tu veus l'estat del mar, que potser no veus oles molt altes, potser té mig metro d'ola, n'hi ha una corrent forta i la gent no ho veu, entonces la gent potser es queixa i nosaltres estem així per ajudar, no estem per a fastidiar el turisme a ningú, estem per ajudar als usuaris. Si fiquem la bandera roja és perquè ens veiem obligats a ficar-la, per la seguretat dels usuaris, no perquè nosaltres vulguem que ningú es banyi en aquest dia. Sí, evidentment. Ens és més fàcil. A veure, mosquitos verda és quan el bany és lliure, grogos quan hi ha determinades zones on està prohibit el bany i els bancs d'arena on es poden banyar en seguretat. I els socorristes passen tot el dia pitant, dient així no, així sí o en profunditat. Però quan fiquem a la bandera roja és perquè tot el fons del mar, l'arena, està manejada, tot és una corrent generalitzada i no hi ha cap punt d'apoyo per a que ninguna persona pugui
eixir d'una corrent. Entonces, per això salsa la roja. Que una persona ve del nord, és nadador, és Michael Phelps, jo no li dic a quina persona qui sap i qui no. Salsa la roja per a tots, i això és el que no entenen. Entonces, quan fiquem roges, perquè veiem que no poden controlar les corrents i que no poden fer 100 rescats a l'hora, entonces salsa la roja. Si podem ficar groga, sempre preferim ficar groga. És més treball per a nosaltres, però també és organització de, en este banc d'arena, la gent es banya en seguretat i n'hi ha que fer cas al socorrista simplement a la bandera i al socorrista, no n'hi ha més que fer. Sí, és això. La bandera mana i ahí està el professional de Creu Roja per a dir ara sí i ara no. Sí. I és tan, tan fàcil com, com fer cas. Hem de posar el punt final, si s'ha esgotat el temps. Suposo que és satisfet, Toni, com a president de Creu Roja, tot l'equip. Sí, no? Per suposo que sí, tinc un equip meravellós de professionals que estan, tant ells que estan representant-los així, que són els caps de platja, com tota la gent que està en la peu de sorra estos dies, la veritat que siguin professionals, perquè la seva tasca és, com ben explicat ells, és de fer prevenció, no és la, la de fer els rescats. No és més important el socorrista que fa més rescats, sinó és el que menys ne fa, el que s'ha pogut previndre a aquestes persones que no entren en un lloc de perill i no es passa res. Quan menys feina tinc, no millor. És el més important de tot. Sí. Molt bé, moltes gràcies, Toni, Gemma, Ivan, per estar amb nosaltres i encetar, tallar la cinta un poc de la temporada, encara que des de Falles ja la cosa ja està en marxa. Tu queda un poquet encara, no, però mentrestant n'hi ha feina que fer, sí, no? Hi ha que anar treballant i coordinant. Moltes gràcies. Gràcies. I bon, bon estiu. Igualment. Espai patrocinat per Llibreria Ambra. Hola, benvinguts una vegada més a les biblioteques de Gandia. Com sabeu, una vegada a la setmana intentem recomanar-vos alguna lectura que puga ser del vostre interès i avui ho fem des de la secció de matèries de la Biblioteca Central. I hem triat precisament una de les novetats del mes de maig d'aquesta secció. Concretament, aquest llibre, El mito de la transició pacífica, de la historiadora francesa Sophie Baby. Pot ser, en principi, pel títol o per la presentació, podeu pensar que és un llibre farragós, difícil, avorrit, però si li doneu una oportunitat, descobrireu tot el contrari. Per què? Doncs principalment perquè és un estudi molt ben documentat d'una de les etapes més importants de la nostra història més recent. Com sabeu, la transició és aquell període que va des del final de la dictadura franquista fins a, aproximadament a les primeres eleccions que guanya el Partit Socialista l'any 1982, i és un període que ha estat constantment reivindicat, inclús fins ara, a l'actualitat. Precisament aquesta reivindicació de la transició ha fet que, de cara a l'exterior, s'hagi convertit en una mena de model de com fer el trànsit precisament d'un règim totalitari a una democràcia. I els països de l'Europa Oriental, per exemple, quan va caure el mur de Berlín, van prendre l'exemple d'Espanya com a eixa possibilitat de com fer el camí cap a la democràcia. Doncs bé, sembla que aquesta idealització del model espanyol ha fet que algunes de les característiques de la transició s'hagin mitificat, potser excessivament. I això és el que vol desmuntar Sophie Baby en aquest estudi. Ella estudia molt detalladament tots els anys que van des de 1975 fins a 1982, fixant-se sobretot en els períodes o en els episodis més violents. I ella demostra clarament que durant aquests anys la violència no va ser només per part de la banda terrorista ETA, sinó que molts partits polítics, evidentment radicals, inclús l'exèrcit o les forces i cossos de seguretat de l'Estat també van fer ús de la violència per a fer front als altres rivals polítics o per a imposar determinades qüestions. I ara que molts partits polítics de l'actualitat reclamen recuperar l'esperit de la transició, és interessant aproximar-se a un estudi com aquest que és molt fidel a la realitat i, a més, aporta una visió completament nova i una visió exterior, perquè al ser una historiadora francesa, al no ser una historiadora espanyola, això fa que tingui una visió lliure de qualsevol tipus de prejudici, perquè ella s'aproxima per primera vegada a lo que és la transició espanyola des d'un punt de vista de la història.
El llibre originalment va ser publicat a França l'any 2012 i aleshores ha tardat 6 anys, perquè es va editar l'any passat, ha tardat 6 anys en arribar a nosaltres. I ha estat un camí, en certa manera, dificultós, perquè fins a que no ha estat l'editorial Acal la que, diguem-ne, ha comprat els drets i ha fet la traducció, semblava que cap altra editorial espanyola s'atrevia a publicar, perquè té determinat contingut certament polèmic i pot ser per aquesta idea que tenim d'una transició tan lliure i tan exemplar queda en qüestió en aquest estudi. Així que si vos sembla interessant, ja sabeu que el podeu trobar, torno a repetir, a la secció de matèries de la Biblioteca Central. Moltes gràcies. Llibreria Ambra ha patrocinat este espai. Nosaltres ja posem el punt final. Ja saben, és tan fàcil, són professionals, Creu Roja, en aquest cas Creu Roja Gandia, que treballen, tots i cadascun dels professionals, per la nostra seguretat. Més val previndre i, sobretot això, fer cas és tan fàcil com això, perquè la nostra vida està en aquests casos, pues, està en fer cas o no fer cas en aquests casos, sobretot de bandera roja, que per alguna raó, i ells saben molt bé perquè pengen la bandera roja. Punt i final. Per nostra part, no res més. Gràcies per acompanyar-nos en aquest test de magazine i si tenen ganes de més, ja saben, on trobar-nos així cada dia en el test de magazine a Telesafor.